gràcies. Gràcies, molt amables. De debò. Perdoneu, moltes gràcies. Benvinguts al programa d'avui, dia 13 de març, dia 1, després de Manel. Després parlarem d'aquest tema. És un quart de nou, som en directe a TV3. Està pujant la intensitat de la polèmica del cas Enríquez Negreira. Ja sabeu que és el cas que implica el Barça pels pagaments que feia el número 2 del comitè d'àrbitres, un senyor que es deia Enríquez Negreira, a través de l'empresa Pantalla del seu fill, que és el que en termes de dret penal es coneix com el delicte de árbitro comprao, pito regalao. El camp del Badalona es cridava així. Parlem ara de les novetats dels últims dies sobre aquest cas. El Barça ja està començant a patir les primeres conseqüències d'aquest cas Negreira, també en el terreny de joc, perquè això és el que va passar ahir durant el partit contra l'Atlètic de Bilbao. Els aficionats més radicals de l'equip basc van llançar bitllets a la gespa. És una cosa que només et pots permetre quan ets basc i no ets víctima de l'espoli fiscal, evidentment. Joan Laporta va saltar com un tigre a la gespa per recollir-los, fins que va veure que els bitllets eren no autèntics, eren així, eren de mentides. El primer cop que Laporta corre en 20 anys, i total eren bitllets falsos, amb l'escut del Barça i la paraula màfia, amb un disseny una mica matusser, no crec que arribi al Guggenheim aquests bitllets, que van ser llançats sota la atònita mirada d'Ernesto Valverde, que és l'actual entrenador de l'Atlètic de Bilbao. I per què estava atònit? Doncs perquè precisament avui la Fiscalia l'ha citat a declarar per aquest cas, perquè alguns recordareu que va ser entrenador del Barça quan teòricament li regalaven tot. Just el dia que tothom acusa el Barça d'ajudes arbitrals, ahir els culers van guanyar després d'un gol inicialment anul·lat que el VAR va concedir. I després, a la part final del partit, hi ha un gol de l'Atlètic que va ser anul·lat també pel Gal. Ai, perdó, pel VAR. Sí que estava pensant. I aquest gol anul·lat al final va fer molt de mal als aficionats bascos. Es van quedar tots amb aquesta cara de patiment, És la cara que poses quan t'està bombardejant la Legión Cóndor. Va ser una autèntica tragèdia per Bilbao. Aquest cap de setmana hem conegut l'acusació de la Fiscalia pel cas Negreira. La fiscal sospita que el Barça va pagar-li més de 7,3 milions d'euros a Negreira en 17 anys perquè els afavorís en les decisions arbitrals. També denuncia Rosella Bartomeu. Sospita que l'acord era diners a canvi d'afavorir-los en l'arbitratge i que les factures no corresponien a cap assessorament real. Aquestes són les sospites, no demostrades de moment, per part de la Fiscalia, que diu que el Barça es va gastar 7,3 milions d'euros per comprar àrbitres. Això és l'argumentari de la Fiscalia. Hem de dir que si els àrbitres estaven comprats, en molts casos no ho semblava. Alguns d'ells fins i tot li van fer perdre una lliga al Barça per un error. Per exemple, el senyor Mateu Lahó del 2014, en un partit que jo recordo molt bé, era l'últim partit de lliga, Barça-Atlètic de Madrid, gol anul·lat a Messi per un fora de joc que no ho era. Però, bueno, gastar-se milionades en veritables toies que no fan bé la seva feina és l'estil d'en Rossell i en Bartomeu. Per tant, tampoc ens ha d'estranyar, no? L'acusació de la Fiscalia, previsiblement, tornarà a portar el Barça al jutjat. Aprofitant que ara el Barça té una molt bona defensa, jo crec que la parella d'advocats haurien de ser Araujo i Koundé. Perquè amb aquests el fiscal s'ho pensarà dues vegades abans d'obrir la boca. El moviment de la Fiscalia ha animat l'únic equip de primera que faltava per afegir-se a la querella, el Real Madrid. Des del Bernabéu, des de la Casa Blanca, es personaran en la causa si finalment es presenta aquesta querella de la Fiscalia. Tots els clubs espanyols ja havien dit que ho farien, també la Lliga, faltava el Madrid. Ja hi són tots. Perdoneu. Faltava el Madrid i avui s'hi ha sumat en Franco.
no el Franco que us imagineu. El Franco ja va amb la carilla del Madrid, diguem-ne. Vull dir, es tracta d'un altre, d'en José Manuel Franco, president del Consejo Superior de Deportes, és a dir, un càrrec del govern espanyol. Però és bé, hi ha tant de consens entre la Lliga, els clubs i el govern espanyol des que tots ells es van posar d'acord en no moure ni un dit quan Aznar va dir «Ay, que ho dona el Real Madrid!» després del pelotazo urbanístic de Florentino. Un pelotazo que, per cert, Brussel·les ha tornat a reobrir per mirar-s'ho millor. Però, bueno, no es feu il·lusions, és Europa. Segur que acaben declarant innocent el Madrid a l'últim minut, eh? A minut 90 i Ramos. Més enllà del que diu la Fiscalia, cap àrbitre ni cap exàrbitre han més pressions del comitè per afavorir el Barça. De fet, preguntat sobre el tema, l'exàrbitre Iturralde González ha assenyalat pressions des d'un altre club. Hay una persona que me mete en una habitación aparte. Y yo digo, no, con mis asistentes. Y la que me dice, si yo solo os pido una cosa a los árbitros, que me pitéis que igual que al Barça, fue el señor Florentino Pérez. Y eso hay un informe dentro del CTA porque yo lo puse en conocimiento. ¿Y qué te dijeron? Oye, ahí quedó. ¿Hubo sanción? No hubo nada. ¿Eso te ha pasado más veces o no? No. No, no, no. Florentino va pressionar un àrbitre tancant-lo en un quartet. És molt estrany, perquè normalment quan Florentino vol alguna cosa no et fica al quartet, et convida a la llotja. És allà on passen les coses importants. Sigui com sigui, el cas Negreira continua el seu curs. Ara tothom mira cap a les possibles sancions que podria rebre el Barça. No és el primer cop que passa això a Europa, li va passar a la Juventus, per un altre tema. Podria perdre la categoria el Barça? La resposta ràpida és que no. Tant el descens de categoria com l'expulsió d'una competició o la retirada de punts són sancions esportives i, en aquest cas, la possible infracció comesa pel club estaria prescrita. Gràcies per la resposta ràpida. No hi haurà sanció esportiva. El Barça no perdria cap de les lligues que ha guanyat, no perdria punts a la competició domèstica actual. Com a molt, pot passar que li retirin a en Jordi Alba i al Ter Stegen els implants capilars, per exemple. Com escarment i com exemple per tots els altres jugadors. Fixeu-vos que a Jordi Alba li han tret una mica de crani, també. Sí, és veritat, Vaja, jo crec que Alba preferiria baixar a segona que haver de passar per aquí. L'única sanció futbolística que pot patir el Barça és a Europa, on la UEFA pot deixar el Barça fora de la Champions durant una temporada o més. Però jo només dic una cosa, si la UEFA realment vol fer mal al Barça, el que ha de fer és deixar-lo participar a la Champions. Després la resta ja ho fa el Barça sol, entens? En resum, el Barça va intentar influir en els àrbitres. Jo crec que sí. Ho va fer com el cul. Jo crec que també. El Madrid ho fa millor i sense que se sàpiga. Jo crec que també. I si voleu més detalls, compreu-vos un llibre d'història d'Espanya, de l'època que sigui. Això és el que està passant. Moltes gràcies. Perds massa el temps davant la pantalla? Vine de Pública, l'està passant. El seguiràs perdent, però descansaràs de vista. Envia'ns un WhatsApp o, si prefereixes, un correu. Jair Domínguez! Sí. Gràcies, bona nit. Sí. Bona nit. Has anat a la Rave d'aquest cap de setmana? Jo queda... A Muntanyola? Què se m'hi ha perdut a mi a una Rave o rave? Què se m'hi ha perdut? Diguem-li, i per què fas aquesta cara d'haver anat a una rave? Bé, perquè és l'edat, és l'edat. És igual. Ahir encara quedaven 100 persones a la rave de Muntanyola. És la tercera que es fa a Catalunya en els últims 3 mesos. Les matemàtiques no enganyen. Una rave per mes a Catalunya. I això no es pot permetir. Això és gravíssim. Sí. Els catalans no estem preparats per passar-nos-ho bé tan sovint. Aquesta rave ha estat polèmica, no per la rave en si, sinó per l'altíssim risc d'incendi. Suposo que ho has sentit, bueno, això. Sí, és normal, perquè ha fet calor, vent, el terreny està molt sec. I la gent tenia tant d'alcohol a dins que podien entrar en combustió espontània. Aquest és el problema. Clar, clar, clar. Alguns veïns van protestar perquè deien que es podia sentir la música des del Pla del Vilar. El Pla del Vilar. Un poble que, com bé sabràs, Toni, és a 18 quilòmetres de Muntanyola. Sí, sí, sí. Un poble on normalment només se senten esquellots i campanes. I un tret de l'alcalde. Que ha matat algun malfactor, no? Fins i tot els animals de la zona han patit les conseqüències. Mira com ha acabat aquest ramat de cabres.
Molt bé, molt bé. La cabra s'adapta, la cabra s'adapta. La cabra s'adapta a la... Són animals que s'adapten a l'entorn. Però jo no sé si em fan pena o em fan gràcia, saps? Pobres animals. Suposo que... No ho sé. Però les cabres es troben bé. Ara mateix l'únic que el formatge suposo que no passaria un control dels Mossos. Ja. Però elles estan bé. Hem de dir, per cert, parlant de cabres, que Muntanyola és el poble d'en Peyu. Sí. Sí, però si has d'anar expressament i no és per anar a una rave, no val la pena, Muntanyola, ja ho sabem. Sí. Parlant de gent que sembla que torni d'una rave, parlem de Josep Borrell, concretament de la Pobla de Segur, el seu poble natal, on aquest cap de setmana s'hi ha celebrat un referèndum, tranquils, que era dels bons, dels no vinculants, i l'objectiu era canviar el nom del passeig Josep Borrell. Ah, jo pensava que només li podien posar el teu nom a un carrer si estaves mort. Oh, sí, o quan el teu partit t'envia al Parlament Europeu, que ve a ser el mateix, pràcticament. A la consulta va guanyar el sí a retirar el nom amb un contundent 78% dels vots. Si finalment s'aplica el resultat, el passeig Josep Borrell passarà a dir-se Passeig 1 d'Octubre. Ah. I el que no està clar és si el propi Borrell passarà a dir-se 1 d'Octubre, també. El resultat s'aplica a la persona. Ve un tio del registre civil... I li canvia el nom. Li canvia el nom, vostè ja no es diu Josep. Llavors llegirem, avui Vladimir Putin ha rebut el senyor 1 d'Octubre. 1 d'Octubre. Que és un nom de revolucionari dels miserables, eh? Però un 78% dels vots, sí, és una majoria molt àmplia, eh? Bueno, una certa unanimitat, concretament del 10%, que són tots els habitants de la Pobla que hi han votat. Ah, el 10%! El 10%. I això que la Pobla de Segur no pot haver-hi millor pla de diumenge. No sé què deia la gent de Cultural aquell dia. No, bueno, no sé, allà fer un referèndum és com muntar una rave, suposo. Referèndum. Mm. I vull acabar enviant un missatge a la població. Morirem tots! Què dius? Faré la pantalla per fer-ho més dramàtic, perquè aquí hi ha cap, sí, una mica de... Si et poses dret, el missatge, sí, sí, arriba avall. Sí, sí. A veure... Bé, amics, morirem tots. La NASA, National Earth, assegura que un enorme meteorit s'està acostant a la Terra. Un altre meteorit, tio. Ho sento. Estic fart del puto Bruce Willis salvant la Terra dels meteorits. Però si ja no queda un cada meteorits al món. Ni meteorits ni Bruce Willis està per salvar la Terra massa últimament, pobret. Aquest és diferent a tots els altres, Toni, perquè té la mida de la Torre de Pisa. No, no impacta molt. Si et diuen, és com el Camp Nou, hòstia, però la Torre de Pisa... L'únic que vol dir això és que l'última imatge abans de l'extinció serà la d'un munt d'idiotes fent-se fotos fent veure que estan aguantant el meteorit. Sí, sí. Prou d'aquesta gilipollada. Prou d'aquesta gilipollada. S'hauria d'eliminar Pisa només per això. Però la Torre de Pisa tampoc és tan gran. Llavors, sí, jo em pregunto, aquest meteorit, que segur que causa estrall, sí, pot acabar amb la vida a la Terra? Contràriament del que la gent pugui pensar, no sóc científic, però no crec. Pensa que un meteorit molt semblant va caure a Sibèria fa 100 anys, només 100 anys, mm-hmm, i es va carregar 80 milions d'arbres. Sí. Res que no hagi fet ja Bolsonaro a l'Amazones, sense, sí, meteorit. O els barcelonins al Montseny. Ah, efectivament. Sí, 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 quan van a buscar bolets. S'ho enduen tot, sí, sí, per davant. Vull dir, és possible. L'impacte està previst per l'any 2046, i atenció, perquè caurà el 14 de febrer. Ja se sap el dia. Se sap el dia. O sigui, 14 de febrer sí que em toca anul·lar el sopar de Sant Valentí que ja havia reservat a la Tagliatella per aquell any. Però has trucat a la Tagliatella? Sempre hi ha molta gent. Per reservar per l'any 2046? Ho trobo molt, molt optimista. Molt optimista per part teva pensar que el 2046 estaràs enamorat d'algú o algú de tu. Viu. O viu. Exacte. Sí. Però bueno, falten molts anys. Quina, sí, és la probabilitat real que aquest meteorit impacti a la Terra? Anem molts xifres. Doncs encara no està clar, perquè l'1 de març era d'1 entre 12.000. Això és poc. El 2 de març la probabilitat va augmentar a 1 entre 710, que dius...
tanto, i avui és d'1 entre 560. Jo no vull crear alarma social, però amb la Covid els científics van començar fent càlculs d'aquesta mena i nosaltres vam acabar fent pa en pijama. És veritat. En definitiva, hi ha més probabilitats que impacti el meteorit que no pas que ens toqui la loteria, així que deixeu de gastar els diners en loteria i gasteu-los muntant raves. Sí, senyor. Però, Jair, o sigui, el meteorit... Sí. Un meteorit que pugui acabar amb la Terra no és la pitjor notícia d'avui, tio. Ai, sí, els Manel deixen la música temporalment. Ho heu llegit, no? Els Manel deixen la música. Els inventors de la música en català. Els inventors de la música... No, de la música! Punt. De la música! I del català! I del català! Tothom a l'aeroport! I com que va de música, és la notícia per tractar a la ràdio. Està sonant. Benvinguts, amics. Benvinguts a Ràdio Està Sonant. A veure... perquè la cosa tingui més agilitat, quan faig així és perquè em pugin la música. Ho dic perquè no aplaudiu cada vegada que em faci així ara. No està... La gent ja no sent la ràdio. A veure, no veu ràdio directe. A veure, aquest a veure, és l'espai pels amants de la música d'ahir, d'avui i de sempre. Parlem de la notícia del dia, la retirada d'escena d'un grup que ha marcat a la nostra generació, el grup Manel. Jair Domínguez, bona nit. Sí, terrible notícia. Els Manel són els creadors dels hits més importants en català des de l'En vas on vas. Els Manel, trencadors, iconoclastes, referents... què podem dir dels Manel que no s'hagi dit ja mil vegades? Doncs que... Vaja nom, també, no? Manel. Sí, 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 els Manel. I la portada aquella de les cadires. Sí, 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 sí. Bé, anem a obrir telèfons. Escoltarem les cançons de Manel que més us han marcat. Perquè, d'alguna manera... I això no s'ha dit mai. Els Manel i les seves cançons conformen la banda sonora de la nostra vida. Estàs content i vas veient coses pel món que t'estan agradant. Endavant amb la primera trucada. Hola, bona nit, amb qui parlem? Hola, sóc la Gemma. Gemma, quina cançó dels Manel és la teva preferida? Quina t'agradaria escoltar? M'agradaria que poséssiu al mar. Home, el mar clàssic. Aquest bolero sempre fa plorar. Potser de les més conegudes. Segur. Endavant amb el mar, si us plau. Vinga. Tu i jo dalt de la mòria, tu i jo i la nostra història, però tu i jo no ens hem banyat mai al mar. El mar, el mar. Mare meva, quin mare tema, meva. Quin gran mare tema. El mar. Tu i jo davant del mar, parlant de Wittgenstein. De Wittgenstein i del Barça de Guardiola, bueno, que és quan va sortir el disc, suposo, que eren els grans temes, no? No ens cansaríem mai d'escoltar aquesta cançó. Gràcies, Gemma, per haver-nos fet reviure aquest himne generacional. Seguim amb l'homenatge, volem escoltar més cançons de Manel. Bona nit, des d'on truques, amic? Hola, sóc en Pau, de Mataró. A mi m'agradaria escoltar El mar. És que, a veure, aquesta cançó l'acabem de posar, eh? I Manel té una discografia... extensa. Extensa. No n'hi ha cap més que t'agradi? És que fa 16 anys que toquen, eh? Clar. Ja, però és que la meva filla avui fa 16 anys i precisament es diu Mar per aquesta cançó. Ja. Ja. No, segur que no es diu Teresa Rampell, sí. La nena. Però que es diu Mar, poseu el Mar. Bueno. No tens una filla que es digui Boomerang? Bueno, va, tornem-la a posar. Al mar, dedicat a la mar. Però tu i jo no ens hem banyat mai al mar. El mar, el mar. El mar, el mar. Molt bé, molt bé, molt bé. Ja, sí. Bueno, l'hem sentit, ja una cançó... Potser sobrevalorada? Sobreescoltada? Segur, això segur. Sí, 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 sí. Més cançons de Manel. Bona nit, amb qui parlem ara mateix? Amb la Júlia. I a mi m'agradaria que poséssiu Mediterrani.
Mediterráneo és una cançó de Joan Manuel Serrat. No, home, és aquella que fa... Al mar, al mar. Però quin mar us penseu que parlaven? Del Mediterráneo. Però es diu així, la cançó. A veure, es diu Al mar. Sí. Hi ha una cançó que es diu Al mar, dels Manel, que no té res a veure amb la Mediterráneo d'en Serrat, sí. Que es diu... I és que jo... Bueno, com... Vull dir-los imitar fent així. Escanyes. El Mediterráneo... Vols que posem una altra cançó, per exemple, Benvolgut o Boy Band? No, no, vull Al mar, que m'agrada molt. Però sí, o m'agrada molt, però si no sabies ni com es deia. Clar. Però sé que m'agrada i la vull escoltar. Per què demaneu a la gent que truqui si després no li foteu cas? Posa el mar, Pere, posa el mar. El puto mar. Molt maca, vinga. Endavant, següent trucada. Hola, a mi m'agradaria escoltar... Mira, com tornis a dir al mar, et juro que et vinc a buscar a casa, et porto al mar i t'ho fem, t'escanyo. Ha penjat el tio, ha penjat. Vaya intolerant. No, vaya intolerant. Després som nosaltres els esquerps. Ja. No hi ha diàleg aquí, no hi ha... Mira, prou de Manel, tio. Prou de Manel, perquè això no va enlloc. Sí. Què et sembla si canviem de notícia musical? Si us plau, sí. Els Manel, que reposin. S'ho han guanyat. Que reposin i que carreguin les piles, com se sol dir. Però la ràdio està sonant. Volem parlar ara de Bob Dylan. Bob Dylan, molt el de veu sonar, és el de... Senyor, que sembla que s'hagi menjat un gat. Sí, un senyor amb ganyotes, cara de jueu, barret cordobès, una barreja una mica estranya. Ha anunciat que actuarà al Liceu. Per celebrar-ho, li hem demanat a l'Àlex Martínez, un gran amic del programa, que ens versioni una de les cançons més famoses del seu repertori. Endavant, Àlex. Ei, Bob Dylan, això va per tu. Like a rolling stone. El mar, el mar. Estic fart del puto mar! Joder! Anem a publicitat i tornem de seguida amb la Maria Nicolau i cuina de muntanya! Pel tema dels Manels, sí, i el mar, en part, gràcies a que sabíem que vindria la Maria Nicolau. Alegrar-nos la part final del programa. La Maria és la nostra consellera gastronòmica, perquè en Jair i jo, com a bons homes d'abans... D'abans, homes d'abans, que només mengem rebossat. Només mengem les coses arrebossades. I avui tenim una sèrie de consultes que la Maria ens ajudarà a resoldre. Hi ha molta gent que ens veu que ara deu estar sopant. Sí. I s'ha posat com de moda. Sí. No sé si us ha passat. Us ha passat que algú us digui... Jo per sopar, jo sopo un kiwi. Què dius? Doncs vés-te'n a la merda. Al principi, és el primer que penses. Perquè és insostenible. Perquè kiwis, aquí... No se'n conreen, de kiwis. De fet, sí, però... Ah, sí? Calla. Ja, però és que això de... Jo sopar un kiwi no em dóna alegria, no. Jo soc de sopar arròs o... Escudella, o... A favor de l'arròs per sopar. Però l'arròs per sopar sempre està com contraindicat. Diuen, no? És veritat. Ui, que fa de mal pair, d'allò. Mira que estupenda, jo sopar amb paella cada dos per tres. Sopar amb paella, eh? Home! Ostres, és veritat que ho diuen, ni arròs ni sardines per sopar, eh? Arròs amb kiwi també pots fer. El kiwi el pots acariciar. Sí, el kiwi és molt, és veritat. És molt de tocar-lo. Paleu-lo, el kiwi paleu-lo. És molt manyac, sí. Bé, farem una ullada a les consultes que ens heu enviat. Com sempre, recordeu que les podeu fer arribar amb un àudio o un missatge de WhatsApp al 635-774-224. O també per Twitter. Escoltem la primera consulta que ens ha enviat la Judit. Bon dia, Maria. Tinc un problema. Si no em fixo una nevera i se'm passen les patates, els hi surten arrels i em fa molt de fàstic. Són dolentes. Però si la patata és una arrel, com pot ser dolenta? Clar. No passa res.
Les arrels les fa la patata està viva, passa que està dormida, fa la migdiada, ai. I quan la patata detecta que hi ha condicions propícies per prosperar i fer una planta, desperta i fa arrels. Llavors és la sèrie aquella de The Last of Us, que tothom... No trepitgis, que si no te sent la patata i coses d'aquestes. Sí, eh? No, no, sí, de veritat, els fongs ho invadeixen tot. Això, si ho deixes fer, t'acaba... Destrueix el món. Sí. Destrueix el món, sí, sí. Fa una planta, si ho deixes fer, fa una planta. Mentre la patata per dintre, sota de la pell, no faci tonalitats verdoses, ens la podem menjar sense problema. Bueno, però aquesta mena de grills, perquè això es diu grillat, no, està sí, grillada, està no? Està grillada, però això es treu. Es treu, però mentre està enxuclat. Les proteïnes. No, l'aigua. S'emporta l'aigua i concentra el sabor d'aquesta patata. De fet, és més bona, és més forta de gust. Té menys aigua, perquè l'aigua va cap a les arrels. I és com... estan arrugades, costen de pelar, fan de mal fer. Sí. No, que sigui... Compreu patates, controu patates noves. No passa res, no passa res. Està grillada, es treuen els grills, s'aprofita tot. Exacte, però normalment quan es diu una persona està grillada, vol dir que està malament del cap. Cap problema. Jo només ho dic per informar. Preciosa. Anem a una segona consulta, en aquest cas de la Jordina. Bon dia. Últimament, tot el meu entorn s'ha aficionat al menjar picant, però jo no el suporto. Val la pena que faci l'esforç o em busco nous amics? Picant o amics? No, què teniu? Tot, eh? Doncs no val la pena, perquè realment la teva opció és la bona. El picant no és un sabor. No desperta res en les papil·les gustatives. És el que desperta en nosaltres, en lloc de ser un gust, és dolor, irritació i cremor. És una reacció a un sistema de defensa de la planta que et diu no te'n mengis. Llavors, la teva reacció és la natural. És com els bitxos que et llencen... Àngela Maria, et tiren verí perquè no et mengis les seves llavors i les seves parts i els seus... És una defensa de la planta. Ah, exacte. I, per tant, no té gust. Tu, la teva teoria és que el picant no és un gust. Bueno, la meva teoria, sí. Tècnicament, científicament, no és un sabor, és una irritació vocal. És un dolor. És un dolor. És un dolor. Això no li pots dir un mexicà, això. No, és que un científico dice... Perquè fotrà dos trets. És que et fotrà dos trets. Ai, ai, ai! És així, és així. Home, no. És que la peteja dijo que el picante no és un sabor. Escolta, però llavors, els que els agrada el picant, com els hem d'anomenar? A veure, és una mena de sadomasoquisme. Hi ha gent que li agraden aquestes coses. Home, sí. No passa res, cap judici. No passa res, cap judici. Et pot agradar un cert grau de plaer, et pot, de dolor, et pot provocar... Sí. Pues, a vegades és com la sensació... És com una opulació. Com pujar el dragon cant. És com opulacionar-se? Com sentir emocions fortes. Val, sí, sí. Que, bueno, la gent li agrada patir... Bueno, sí. Estem en un món una mica... Sí, no? Saps que no? Bueno, va perfecte que tinguis el tema del sadomasoquisme, perquè t'hem volgut fer una sorpresa. Hem preparat un joc. Ai. Podeu entrar al trajo aquell de cuir negre, per favor? No. Tranquil·la, no és cap vestit de cuir. Hem preparat un joc que es diu Preguntes picants. A veure, potser us poseu de costat, perquè vosaltres sereu els concursants. Escolta bé. Estic nerviosa. Allà. Bona nit, benvinguts a Preguntes Picants, el programa que et deixa suant i sense alè, eh? Jair i Maria, jo us aniré fent preguntes. Sí. I si no sou capaces de respondre-les, haureu de menjar-vos nachos, en bé. Català, nascles, eh? No? M'ho he inventat. Ignasis? No. Ignasis? Clar, Nacho. Ah, Nacho, nazi, sí, clar. Bueno, amb salsa picant. Tenim tres tipus de salsa picant. La menys, la que més i la del mig. Diguem-ne, vale? Aquesta ja, diguem-ne, és la mort súbita, diguem-ne. D'acord? Anem a començar amb el primer nivell. Val. Maria, va per tu. Històricament, a Europa no teníem pebrot. Oh! La pregunta és, el pebrot és originalment asiàtic o americà? Temps. Bueno, temps, no hi ha cronòmetre, no? No, no, però és que s'acaba... Asiàtic. Venen les notícies. Eh? Asiàtic. Americà, ho sento. No, però com... Merda. Agafa un... El suau, no? Agafa el suau. Sí. El suau. Exacte, diuen suca bé. Tens tota la raó. Ha estat una cosa allò només la punteta. Sí. Què tal, bé? Què?
Estic guapa, així, vermella? No t'has posat vermella. No, pica, això. Perquè ho has sucat relativament poc. Fixeu-vos que traieu aquí llet, perquè es veu que la llet ajuda a atenuar els efectes del picant. Jair. Digue'm. Si un tren surt de Figueres a les 8 del matí... Sí. Sí. La papaya surt de terra o surt d'un arbre? La papaya... Sí. No sé què és exactament ara la papaya, però... Surt de terra o surt d'un arbre? Ha sortit d'un arbre. Que es diu? Papayo. Es diu el papayer, però el donem per bo. Oh! Molt bé. Oh! T'ho menges igualment? No és el premi, menjar-se. És que a en Jair li agrada el picant, el tio. Anem al nivell 2. Això ja comença a ser perillós. És que llaparé. A veure. Oh, carai. Nivell 2. Maria Nicolau, si fracasses... llaparàs, exactament. Tens 10 segons per dir-nos 5 tipus de pasta diferents. Preparat? Va. Temps. Espagueti, pappardelle, farfalle, penne rigate i rigatoni. Sí, senyor! Li han sobrat 5 segons, eh? Rigatoni. Jair, atenció, en 10 segons, digues 4 tipus de pasta que no hagi dit la Maria. Temps. Però sí, tallarines... I com es deia l'altre? No me'n recordo, no ho sé. Temps! Macarrons. Oh! Vinga, vinga, però no siguis modest. Què? M'ho estic passant molt bé. Home, aquest ja... M'està picant a mi i tot. Aquest ja manxa fort, eh? Sí. Déu-n'hi-do. Com per morrejar-te, no? Ara mateix? Ara mateix millor que no. Molt bé, últim nivell, atenció. Si falleu de sugar els nachos a la salsa més picant de totes... Així que no, no. Que aquesta, hi havia una calavera en l'etiqueta. És que si una... No, no té bona pinta, no té bona pinta. No és per sucar, això. A veure, la pregunta va pels dos. Qui contesti primer se salva. D'acord? Jair i Maria, quin és el nom científic del pebrot vermell? Temps. Capsicum. Oh! No! No pot ser! És correcte! No! Això no estava previst, no? Però, un moment! Però jo l'hi he xivat! Maria! Jo no! Estava pensat... Ja ho sé! Perquè ho endevinessis tu! Però ja he dit que llaparia, mira, veus? Maria. Però no s'hi va, jo he dit capsi. Ja no t'hi veu, ja no t'hi veu. Capsi. Maria, jo també sucaré el nacho. No vull sucar res jo aquí. Va. No m'agrada aquest joc. Va, Maria. No em barrufa gens. Va, Maria. Escolta, fa una cosa, jo per solidaritat també ho puc dir. Va, ara. Ara, té un nacho. Només la punteta. Home, és molt poc, això. Va, Maria, una mica, fem una bandera. A mi no m'agrada el dolor. Hòstia, això pica. No, tio, és que, saps? Ai. En Jair ha estat el més valent de moment. Què? Ho faig o no ho faig? Així em fa molta por, eh? No. Bé, si no puc acomiadar el programa, doneu-vos per... ens veiem demà a les 9. A un quart de 9. Tira, Toni! Bé, Toni, bé! Ràpid, prenta la testa, que així es passa. No passa! Fins demà un quart de nou! Hem de seguir mirant! No! Oh!
No, no! Hem marxat o no? No, hem de seguir menjant. Però aquesta és la mare, mori! Fins demà, ja ho he dit, un par de naus!